En aquest cas parlam de literatura del segle XVIII a Menorca i la idea de fer una obertura de la biblioteca de cara a fora, de cara a la societat i físicament també de cara en el carrer real, en els carrers d'Amor i en el carrer virtual, com és una pàgina web. Una oportunitat de desenvolupar una nova experiència que crec que té tres virtuts, bàsicament, que té tres punts forts. D'alguna manera ja ens esmentava en Francesc Florit. El primer és allò que és aquest projecte, una iniciativa de difusió de la Menorca il·lustrada, de la literatura neoclàssica en català i no només en català del segle XVIII o bé d'autors posteriors sobre el segle XVIII. El segon aspecte de valor és el que deia abans, que aquesta iniciativa treu la biblioteca al carrer, obre la biblioteca al carrer. És una activitat pensada per tot tipus de públics i es tracta d'una proposta, com veureu, adaptable, perquè inclou la possibilitat de fer una ruta real, una ruta física, que després tindrem l'ocasió de fer un petit tast per als carrers d'Amor, i també una ruta virtual per persones que no estiguin a Menorca o que estiguin a Menorca des de casa seva vulguin ampliar aquest coneixement a través de la pàgina web que presentam avui. I finalment, com ha dit també en Francesc Florit abans, es tracta d'un producte de turisme cultural que diversifica l'oferta i especialment la diversifica respecte d'un dels contingents més importants de visitants que té Menorca cada any, que és el turisme britànic.